Hola, a la lliçó 4 anem a explicar les diferents estratègies preventives amb què compta la Universitat de València en la lluita contra la violència masclista. De quina manera treballem sensibilització i prevenció? Dos eines fonamentals per a aquest treball. Presentarem el codi de conducta i bones pràctiques de les relacions entre dones i homes. També explicarem les diferents campanyes institucionals que venim fent des de 2010 al voltant dels Dies Internacionals contra la Violència de Gènere. Concentracions en protesta contra la violència de gènere, la formació, els diferents cursos que oferim anualment relacionats amb la matèria i finalment esta via informal de resolució de conflictes, aquest instrument que ens estem dotant i que posem en pràctica ja des de fa 2 anys per a mirar de resoldre conflictes que tenen a veure amb aquest tema d'una manera informal. El codi de conducta i bones pràctiques en les relacions de gènere es va aprovar a finals de 2016 pel Consell de Direcció. Va ser un codi, va ser un document que es va aprovar en compliment del segon Pla d'Igualtat, que estava previst en aquell Pla d'Igualtat, i el que perseguia era que la universitat poguera definir, poguera acunyar, què entén que són les relacions desitjables i no tolerables entre dones i homes en aquesta institució. És una manifestació de què és allò que la universitat no tolera i no tolerarà respecte a conductes no respectuoses. Per al procediment d'elaboració d'este codi de conducta es va fer un primer esborrany que es va presentar en exposició pública durant més de 6 mesos i que s'ha nutrit de les contribucions i de les aportacions de bona part de la comunitat universitària. Estudiants PAS i PDI han pogut posar exemples reals de situacions viscudes i que ens han ajudat a definir allò que entenem que han de ser conductes respectuoses i sobretot allò que no tolerem, allò que denunciem i condemnem com a comportaments no asimètrics i no respectuosos. El codi de conducta, tot seguit podreu veure un vídeo que explica 3 situacions reals, 3 situacions viscudes a la universitat i que ajuden a explicar el perquè de la necessitat d'aquest codi. Com dèiem, el codi de conducta s'aprova en compliment del Pla d'Igualtat. No és un codi de conducta general, simplement focalitza el que són les relacions de gènere i mira d'acunyar com han de ser les relacions entre dones i homes. Però també se centra en ensenyament, en investigació i en altres tipus d'activitats relacionades amb la cultura o amb el llenguatge. En ensenyament, perquè el codi de conducta també ens indica la necessitat de referents femenins en les guies docents, en la necessitat d'una perspectiva de gènere en la docència. També ens parla de la necessitat d'investigadores principals dones en els projectes d'investigació, en equips paritaris en els que n'hi hagi una relació equilibrada entre dones i homes. També la necessitat d'un ús d'un llenguatge igualitari, sexista i respectuós. Seguim amb la sensibilització, una de les claus, una de les eines fonamentals de la prevenció. La sensibilització l'entenem com totes aquelles activitats de difusió, jornades, conferències, ajudes econòmiques, premis, beques, que donem per a promocionar, promoure el principi d'igualtat i la lluita contra la violència. En la necessitat de connectar amb el públic estudiantil, amb el públic més jove, doncs mirem de treballar en formats audiovisuals i sobretot a través de les xarxes socials, perquè aquest missatge de denúncia de la violència masclista arribi d'una manera més directa a aquest públic més jove. Per això tenim píndoles audiovisuals, tenim concursos de curtmetratges audiovisuals,
tenim edicions de curts per la igualtat, i és un llenguatge, l'audiovisual, que considerem fonamental per a aquesta feina. Com dèiem, la manca d'instruments per a atacar, per a aturar casos lleus, era una de les raons per les quals no arribaven denúncies, no arribaven testimonis, les víctimes es quedaven en silenci. Per això, la Unitat d'Igualtat es va decidir a treballar en mecanismes informals, no? Per a poder traure, com dèiem, una targeta roja a aquest presumpte, si no agressor, si persona amb un comportament no adequat, no? Es tracta d'un mecanisme, d'un instrument que ens permet, quan ens arriba una queixa d'una víctima que no vol activar el protocol perquè considera que el que està vivint no és una situació tan greu, però sí li genera cert malestar, doncs aleshores ens comunica l'incident i la directora de la Unitat d'Igualtat, acompanyada de la síndica de Greuges i de la persona, en el cas de que siga un centre, del degà o la degana, o el director o directora del servei que corresponga, criden al presumpte, a la persona denunciada, per a un poc demanar-li explicacions, no? En la majoria dels casos, tornem al mateix, no? A la normalització dels comportaments sexistes. En la majoria dels casos, la persona denunciada és la primera sorpresa, la primera que no entén el que està passant, no? No entén que aquest comportament puga ser generador de malestar en una altra persona, no? Normalment, a mi aquest toc d'atenció és suficient per a que aquest comportament s'ature, cesse. I estem contentes i satisfetes perquè aquesta via informal de resolució de conflictes portem 2 anys i mig posant-la en pràctica i hem aconseguit aturar que certes coses poguessin anar més lluny, no? Per tant, en el protocol que estem intentant actualitzar, es contemplarà aquesta via informal de resolució de conflictes com una part d'aquest protocol. I finalment, una de les eines clau per a la sensibilització i per a la prevenció de la violència de gènere o masclista en la universitat és la formació. Des de 2012, que oferim a través del Servei de Formació Permanent cursos específics sobre prevenció de violència de gènere impartits per psicòlogues especialitzades, cursos presencials per a PAS i PDI. També oferim cursos a estudiants, tallers que a través del CEDI, en 2 moments anuals, normalment a final de curs i a meitat, a través del programa La Nau dels Estudiants i les Estudiantes, s'ofereixen píndoles formatives que miren d'incidir en aquests mites de l'amor romàntic, en aquesta idealització de l'amor, en aquesta manera de construir les relacions amoroses sota el domini, sota relacions de poder i com podem deconstruir-les. Intentem sempre triar temes suggerents per a l'estudiantat més jove per a que puguen anar incorporant-se a esta nova cultura, no? de la igualtat. I des del curs passat també tenim en marxa programes de voluntariat, formació per al voluntariat de la universitat que vulga apoderar-se, que vulga anar assumint també aquests coneixements en la prevenció de la violència de gènere.